veu, nois, estem a prop de Playa Avellanas. Està molt guai, la veritat. Planitos. She want the two-tone spaceship. Blow smoke screen daily, so the stress don't faze me. I'm going, I keep it factual. I'm on sabbatical. Dia chill avui, som 7 d'octubre. Portem 2 setmanes justes, sí, aquí. Sí, 2 setmanes ja. I encara no tenim, bueno, no sabem què fem la setmana que ve. No, improvisant. Sí. Tenim pensat estar una setmaneta o menys aquí, aquí més, a Dreamsy, perquè és molt còmode, molt barat, et porten a platges, ens surt molt bé de preu, però com que no us hem explicat el blog, vam trobar 6 catalans. 6 catalans, en realitat 5, perquè aquell tio és, bueno, un grupet de catalans, molt guai, que vam flipar perquè, resumim, que molt bona gent, i estem pensant de fer alguna cosa amb ells. Segurament pillar un Airbnb o així per la zona del Caribe, per Limón. I va, anar a veure el Tortuguero i tot, lo guai. Bueno, a veure, spoiler aquí sota. Anem amb catalans a Airbnb o no? Sí. Ja ho veurem. Adéu. Marxem cap a Playa Minas. Vale. Pues és una excursió d'aquí del camp que anem a fer a bussejar amb tortugues, anem a, bueno, a fer snorkel, després pujarem a una muntanya a veure el sunset, després crec que campem allà a la platja i després doncs ja de foc, sopem allà, foquet, festa, tal. Anem a veure el plàncton a la nit, que és brutal. Chavales, nos vemos. Per cert, mireu com anem. Sí, sí. I aquí, coixí i manta. Ah! Està gravant. Nois, estem... Com es diu el lloc, Albert? No ho sabem. Estem aquí i ara quan girem el mòbil flipareu perquè és que és un lloc... La càmera. Jo pocs llocs així he vist, no sé si tu, Albert. Sí, sí, sí. Però, nois... Una puta locura. Mireu això. És una puta locura. Locos. I, bueno, suposo que ara us posarem algunes tomilles. Sense paraules. Bueno, per cert, estem enmig d'aquesta excursió que suposo que us hem explicat abans i ens hem banyat una mica, hem fet snorkel però malament perquè no es veia res i ara pues, suposo que, no sé, farem fogata, sopar d'aquí un ratet, veure el sunset que acaba d'aquí poc i dormirem tots en una tenda. Bueno, no. Ja veurem com dormim perquè segurament o no dormim. Dormim al cotxe o no dormim. Sí, sí, sí. O jo dormiré al... Això puta nada. Adéu. Bueno, nois, veniu. A veure, aquest és el contrast de Costa Rica. No, però això és nostre. Mira, mira. Hem llogat un cotxe per anar al Caribe. Nois, vull que veieu una mica el contrast d'aquí, perquè és com tot, xabolites, no sé què, i pum. O sigui... Chavales. What the fuck? Oh!